bon dia, bona tarda a tothom. Avui a Píndoles d'Antropologia farem un experiment. Intentarem gravar un PowerPoint en format vídeo. A veure si me'n surto. Per aquesta ocasió, el que voldria és desfer una mica els embolics que hi ha en relació als termes hindú, indi i hindi. Comencem. Hindú, doncs, fa referència a la religió, a l'hinduisme. Hem de saber que més enllà de l'Índia hi ha llocs on l'hinduisme és majoritari, com ara el Nepal o a l'illa de Bali, a Indonèsia, o entre els tàmils de Sri Lanka, per exemple. No? I en aquest mapa veiem que també les illes Fiji, les illes Maurici i a la Guyana, segurament perquè hi ha comunitats d'expatriats importants del subcontinent indi, doncs hi ha també gran quantitat d'hindús. Suposo que moltes de vosaltres ja ho sabeu, però bé, es vol recordar que l'hinduisme, malgrat ser una religió majoritària a l'Índia, a la República de l'Índia, l'islam també hi és amb nombres molt rellevants, i el cristianisme, el sikhisme, el budisme, jainisme, animisme i d'altres religions. El concepte indi, Índia, fa referència a la nacionalitat. Indi o índia és aquesta gent que són ciutadans o ciutadanes de la República de l'Índia. I per acabar, hindi és una llengua, és una de les moltes llengües de l'Índia, la més parlada, però no l'única ni molt menys. Aquí, en aquest llistat, apareixen algunes de les més parlades, i hem de saber també que hi ha una divisió bastant gran entre el nord i el sud. El hindi, juntament amb el panjabi, el gujarati i el bengali, per exemple, i moltes altres llengües, pertanyen a la família indoària, i les llengües o moltes llengües del sud, com ara el malayalam o el tàmil, el kannada, pertanyen a una altra família, que són les llengües dravídiques. Per acabar, i per intentar desfer alguns d'aquests embolics, recordar que hindú fa referència a religió, indi a la nació, a la nacionalitat, i hindi a la llengua. I per tant, ens podem trobar que hi ha molts indis no hindús. Per exemple, la comunitat musulmana de l'estat de Gujarat, a l'Índia. Ens trobem també que hi ha molts hindús que no són de nacionalitat índia. Per exemple, com hem comentat abans, la gent de Bali. Hi ha molta gent hindú a Bali que són, amb el passaport, el que posa és que són indonesis. Ens podem trobar que hi ha molts indis que no parlen hindi, com per exemple a l'estat de Kerala, un dels estats del sud, on no tens per què saber, i segurament molta gent desconeix, el hindi o altres llengües del nord de l'Índia. I per acabar, una cosa així una mica més pràctica, recordeu que no existeixen restaurants hindús, com no existeixen restaurants cristians o musulmans, són restaurants indis. I fins aquí la lliçó d'avui.